Hola, amics i amigues! Us volem parlar del mur que es crea quan volem parlar en un idioma que no és la nostra primera llengua, en aquest cas concret, el català. No us ha passat mai que, malgrat saber parlar en català, evitem intervenir en converses en aquesta llengua? Doncs a mi també. En moltes ocasions he sentit molta ansietat i por a no entendre el que em diuen o, de sobte, oblidar-me d'alguna paraula i quedar-me en blanc. Ara us mostraré una situació en la que podrem veure què podem fer quan ens passa una cosa semblant. Bon dia! Què fas? T'estan esperant per començar l'habitació. És que no em trobo... En aquesta situació on no entenem el que ens diuen, tenim dues opcions. Quedar-nos callats perquè ens fa molta vergonya o bé demanar que ens expliqui què volen dir. Sempre tenim la percepció de que de nosaltres s'espera que parlem el català de manera perfecta i que riuran de nosaltres si no ho fem o que potser podríem perdre la feina per no saber el que significa una paraula en concret. Però no és així. Els nadius i natives entenen perfectament que podem no entendre el que ells parlen i normalment ajuden. I fins i tot, si demanem ajuda, ens donen molt d'espai per poder practicar i millorar la comunicació en català. Si al principi et costa, fes servir oracions simples i clares per fer-te entendre. El llenguatge del cos també és molt útil. Imaginem que finalment decidim demanar ajuda, veiem el que passa. Busco un vestit blanc per no posar-me malata. Un vestit blanc? Sí, com un vestit per tot el cos. La EPI! Busques la EPI! Sí, la EPI. Sempre me oblido com es diu. Veieu? Finalment, és molt més fàcil del que pensem. Només hem de tenir confiança i demanar que ens ajudin. I si has de repetir i preguntar més d'una vegada, endavant! Sempre trobaràs algú que et doni un cop de mà amb el teu català. I de ben segur que estaran molt contents de l'esforç que estàs fent. Fins aviat!